y de estudio individual en casa. Entonces, la familia aporta un poco de presión, de ámbito, de atmósfera, para que el crío respete el orgullo de la familia, al fin y al cabo, ¿no? Porque volvemos a lo que hemos contado anteriormente. Pues, también en Rumanía se estudian en profundidad idiomas, básicamente el inglés, pero también francés, ruso, italiano, alemán mucho. Y tengo noticias que algunos institutos ya han empezado a introducir el chino y otras cosas un poco raras. Pues yo creo que es suficiente, ¿no? Para tener una imagen del sistema educativo rumano. La idea era tenir una mica una noció del sistema educatiu, perquè després, quan les famílies arriben aquí a Catalunya, ens podem trobar en situacions de que l'horari que tenim aquí no és tan compatible, llavors també treballen moltíssimes hores, fa que no puguin assistir tan habitualment a les reunions, a les activitats escolars, i també, com que el sistema educatiu que tenim aquí no és que sigui més lax, però costa l'adaptació. Llavors, a vegades les famílies es troben una mica amb un xoc amb el sistema educatiu. Llavors, a nivell de les escoles, entendre que l'adaptació de les famílies també ha de ser una mica més paulatí, perquè primerament han d'entendre una miqueta la dinàmica que també tenim aquí. I res, simplement puntualitzar que tots aquests aspectes en l'annex estan documentats i teniu les fonts. És documentació que val la pena poder-se llegir amb tranquil·litat més que acabar-la d'explicar aquí. La importància d'aquest annex és que es la poguessin explicar ells. Però sí que volíem fer esment una miqueta en el tema de tòpics i estereotips que acostumem a emmarcar amb la comunitat romanesa. Sobretot es vincula per la part de mendicitat o petits furs, que van molt relacionats amb el que seria la comunitat rom, la de l'ètnia gitana romanesa, i per altra banda la que seria més aviat per formes de delinqüència més violentes o especialitzades. Nosaltres aquí l'únic que hem pogut fer és contrastar les dades a nivell de Catalunya i parlar a nivell local si era així. La veritat és que les proporcions surten molt reduïdes, no tenim constància que aquí al nostre municipi realment això sigui cert. Segur, ja podem certificar-ho que no és així. I tenir en compte que, com sempre, els tòpics o estereotips van marcant tot uns rumors que sempre ens expliquen que és una mica com la grip, que va mutant i que a vegades cal tenir en compte les dades i els números, que amb això ens poden ajudar a trencar una miqueta aquest estigma. I per part nostra, donar-vos les gràcies a la vostra atenció. El regidor farà. Simplement, per acabar, primer m'agradaria agrair a algú que ha arribat posterior, com és l'Abder Rahim. L'Abder Rahim és el president de l'associació del Salam de Esparreguera i per tant també estem contents que hagi vingut al nostre observatori, a la nostra presentació, perquè crec que aquest vincle que hi ha d'haver entre els diferents grups nacionals que tenim a la nostra població han de ser partícips també, com a mínim, amb els actes que no la regidoria. I per tant tenir mexicans o tenir marroquins, tenir romanesos, jo crec que és important i això s'està produint i jo crec que aquest és un fet per nosaltres ens sentim orgullosos que ens participin d'aquesta manera. I res, simplement és, ella comentava aquest tipus d'estereotips que hi ha i tal. Nosaltres a partir de demà tindrem a la pàgina web municipal que hi haurà aquest annex on també tenim aquestes dades de Romania que no les teniu aquí en format paper. Jo crec que també és molt interessant fer-hi una ullada i llegir les 4 dades que hi ha. Evidentment no hi ha les vivències ni les experiències vitals i personals del Sandro i la Laura, però com a mínim tindrem aquestes dades bàsiques que ens apropen una mica més als nostres veïns romanesos d'aquí a Esparreguera. Moltes gràcies a tots.